president de la Generalitat i és sobre l'actualitat política. La formula l'excel·lentíssim senyor Alfons López Tena, del seu grup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència. Sí, gràcies, molt honorable presidenta. Molt honorable president, quina és la norma que considera el seu govern que li faculta per a multar a les persones que no paguen les factures privades d'una empresa privada, com és un peatge? Té la paraula per respondre el molt honorable president de la Generalitat. Gràcies, senyora presidenta. Senyor diputat, el codi de circulació. Per repreguntar, té la paraula l'excel·lentíssim senyor diputat. Continuarà vostè fent com va fer el seu govern, que a la nit d'un dissabte o a la nit d'un divendres treu una referència al codi de circulació sense atrevir-se ni a posar l'article. Però com vostè no ho deu ignorar, no existeix cap article al codi de circulació ni cap article en cap normativa vigent en aquest país, sigui europea, sigui catalana o sigui espanyola, que li faculti per multar, per no pagar multes privades d'una empresa privada. De la mateixa manera que vostè no es multa a si mateix quan no paga els milers de factures que té impagades de proveïdors. De la mateixa manera que no es multa a ningú per part de l'administració pública per no pagar les factures concretes que empreses, grans, petites, mitjanes, que professionals, que autònoms tenen impagades tant en període normalment de bonança econòmica com en període de crisi. Són relacions privades i, per tant, l'ordenament jurídic, com vostè no hauria d'ignorar, el que preveu és la possibilitat que qualsevol persona que tingui una factura impagada pugui reclamar el seu pagament per les vies establertes en dret, davant dels tribunals de justícia, amb les possibles garanties d'embargaments, etcètera, etcètera, etcètera. El Codi de la Circulació, que vostès estan inventant-se, no estableix cap mena de multa per no pagar un peatge. Estableix multes per moltes raons, per excessos de velocitat, per no aturar-se en una barrera que indica que algú s'ha d'aturar en aquella barrera, per exemple en un peatge, per exemple en una duana, però en cap cas estableix una multa específica perquè no estableix prèviament cap falta administrativa pel fet de no pagar un peatge. Per tant, torno a dir-li el mateix, i no s'escudi en una referència genèrica al l'ordenament jurídic, perquè de l'ordenament jurídic n'hi ha dues coses. Una, la no existència en cap norma administrativa de poder multar a les persones per no pagar multes, per no pagar factures privades d'empreses privades. I dos, un codi penal que té previstes altres figures, com són l'abús d'autoritat, com són les coaccions il·legals, com és la prevaricació. Per tant, mirin vostès amb deteniment quina és la concreta norma que els faculta per aquestes multes que estan anunciant a efectes d'atemorir a la gent en benefici d'una empresa privada, que també preguntaria per què concretament és aquesta empresa privada l'afavorida per la seva amenaça administrativa i no els milers d'empreses privades que n'hi ha a Catalunya. Per respondre, té la paraula el molt honorable president de la Generalitat. Gràcies, senyora presidenta. Senyor López Tena, si vol entrem en una discussió estrictament jurídica, no sé si és el seu propòsit o no. Concretament em sembla que és l'article 153 del Codi de Circulació el que el faculta posar sancions quan no s'obeeixen els senyals de peatge. Vostè diu que no, doncs miri, la gent que hi entén diu que sí i a partir d'aquí la discussió jurídica pot ser eterna. En qualsevol cas, no es tracta d'afavorir a cap empresa privada. Si l'empresa privada no se li paga el peatge i considera que s'ha de reclamar aquest impagament en els tribunals, ja ho farà. I si considera que no ho ha de fer, doncs no ho farà. Però aquí el govern no hi té absolutament res a veure. Segona cosa que li volia dir, no hi ha vies privades. Les carreteres no són privades, són públiques. El que passa és que algunes estan fetes sota concessió i altres no. Però les que estan fetes sota concessió no són vies privades. Són vies que ha construït una empresa, pública o privada per cert, que la té durant el termini de la concessió amb unes condicions concretes i a partir d'aquí, quan s'acaben les concessions, reverteix a on? Reverteix en aquell que va fer possible que es construís aquesta carretera o aquesta infraestructura. I qui és aquest? Doncs aquest és l'administració, la que sigui. En aquest cas, el govern de la Generalitat, el govern de l'Estat, etcètera, etcètera. Un altre concepte que crec que val paga la pena començar a aclarir, no? Vostès distingeixen entre vies gratuïtes i vies de peatge. I això vostès ho poden explicar com vulguin, però potser valdria la pena
començar a explicar que de vies gratuïtes i de vies de peatge no n'hi ha, perquè de gratuïtes no n'hi ha. Hi ha vies que es paguen amb peatges, que paguen els usuaris que passen per allà, i vies que les paga tothom amb els seus impostos, fins i tot les persones que no utilitzen les carreteres. Per exemple, si hi ha persones grans, pensionistes, que paguen impostos i no utilitzen habitualment les carreteres, si el que volem és que no hi hagi peatge enlloc, aleshores el que farem és que aquestes persones, que moltes vegades no tenen recursos, hagin de pagar per tots els que utilitzen després les vies aquestes i aquestes carreteres. I finalment, el gran tema, senyor López Tena, és el greuge amb la resta de l'Estat. El que no pot ser és que a Catalunya es paguin els peatges que es paguen i a la resta de l'Estat sigui tot pràcticament gratuït. Aquest és el problema. La pregunta següent és sobre els darrers esdeveniments polítics. La formula l'honorable senyor Joan Puigcercós, del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Gràcies, senyora presidenta. Senyor president, ahir escoltàvem portaveus del seu grup polític que dona suport al govern i del mateix govern comparant la situació entre el que és aquest rescat en diner públic de Bankia davant de la subhasta imminent que tenim de Catalunya Caixa. Quina és l'opinió i què pensa fer el govern davant d'això? Per respondre, té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Puigcercós, el que defensa el govern és que hi hagi equitat en el tracte. Recordo de tota manera, perquè hem de ser objectius, que Catalunya Caixa i moltes altres entitats financeres de l'Estat espanyol i també de Catalunya van rebre diner públic del FROP. Vull recordar això. I a partir d'aquí, el que nosaltres pretenem, primer, és que malauradament s'hagi arribat en aquesta situació. Ja no hi hauria d'haver diner públic pel sistema financer. Primer punt. Desgraciadament, dissortadament, estem aquí. Si estem aquí i n'hi ha d'haver per salvar entitats financeres que puguin complir la funció de fer circular el diner i, per tant, d'ajudar l'economia i el seu creixement, aleshores que hi hagi un tracte equitatiu entre totes aquestes entitats. Per repreguntar, té la paraula l'honorable senyor Joan Puigcercós. Gràcies, senyora presidenta. Vostè ho ha dit, hi ha una falta d'equitat. Aquesta mateixa falta d'equitat és la que comença a surar a Madrid quan es diu que la solució al tema de la falta de cobertura dels peatges de Madrid es farà amb la Nacional 2 en el tram, privatitzant el tram que va cap a Catalunya. No el sud de Madrid, no, la que va cap a Catalunya. Fixi-s'hi vostè quin és el concepte d'equitat. El mateix que podem trobar quan hi ha l'actitud recentralitzadora de l'Estat en àmbits com el de la sanitat o el de l'educació. Vostè, davant d'aquesta falta d'equitat, vostès, com a govern, han reaccionat dient que això ho portaran al Tribunal Constitucional. Molt bé. És el camí lògic i legal que s'ha de fer. Molt bé. 5 anys tardarem. D'acord. Però vostè sap perfectament que l'única mesura vostè contundent que ha posat damunt de la taula, i com a mínim clara, és dir que s'avançaran eleccions. És la seva posició. Lògica i il·lícita. Però n'hi ha una altra, senyor president. I vostè té majoria. Mentrestant no hi hagin eleccions, vostè pot fer un pas clar pel que és l'hisenda pròpia catalana, que sembla que és la nova icona del partit que li dona suport. Perquè ho pot fer ara, té majoria en aquesta cambra. I fer-ho vol dir una cosa ben senzilla, que el seu govern digui als ciutadans de Catalunya on han d'ingressar les seves declaracions de renda i el seu IVA. Aquest seria l'únic gest clar i contundent que el govern espanyol entendria. I per aquí s'acaba el tema. Perquè vostè sap perfectament que del Constitucional el govern del Partit Popular, com el govern del PSOE, se n'enriuen i tenen majoria i fan el que han de fer. Ho vam viure amb la sentència. Sap perfectament que totes les campanyes que puguem fer a Catalunya, ells se n'enriuen, com fa el senyor Montoro sistemàticament sobre tots els catalans. Però vostè sap perfectament que si l'Estat sap i rep un missatge que vostè fa una hisenda pròpia, això vol dir que totes les famílies catalanes i les empreses catalanes podran ingressar els diners, la seva declaració la podran ingressar al govern de Catalunya, a l'administració catalana, i no a l'espanyola, que ara estem farts de pagar, i no rebre canvi i rebre aquest maltracte sistemàtic. Per tant, vostè ho sap, senyor president, té majoria per fer-ho en aquesta cambra. Vostè pot convocar eleccions quan vulgui, és un dret que té, i farà bé si creu que és el millor que ha de fer. Però crec que l'únic gest que entendran per part del Partit Popular i les institucions de l'Estat és que s'acabi de xuclar a l'ametlla catalana, que s'acabi d'una vegada. Per respondre, té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Puigcercós, jo no discrepo del fons del que vostè planteja. No hi discrepo, és més, vostè ens haurà escoltat i m'haurà escoltat més d'una vegada
en aquest sentit que el fet que Catalunya, ho ha dit abans el conseller d'Economia, acabi doncs, tenint aquesta hisenda pròpia, ens sembla un camí doncs, que és clar i que a més és irrenunciable. Això es pot fer per la via del pacte, que per això se li diu pacte fiscal, o si no hi ha pacte, es pot fer per una altra via. Saben que tenim uns calendaris establerts que crec que vostès, a més, poc o molt hi estan d'acord. El juliol, votació en el Parlament de Catalunya, al setembre això arriba al govern espanyol, s'obriran unes setmanes de negociació, en funció de com ha acabat això i sempre dintre d'aquest any es prendrà una decisió definitiva. Però el camí és el que vostè diu, Catalunya tindrà hisenda pròpia per la via del pacte o per la via, diguem-ne, de la pròpia decisió. Jo ho he plantejat així. Mai s'havia plantejat d'aquesta manera per part de cap govern de Catalunya. Mai. Serà el primer cop que ens hi enfrontem. Serà el primer cop que ens endinsarem en un escenari desconegut. I aquí és evident, com vostè deia, que caldrà fer molta pinya a dintre de Catalunya, dintre del Parlament i fora del Parlament, perquè si agafem aquest camí de la hisenda pròpia, el puguem arribar a assolir en qualsevol dels escenaris que es puguin plantejar. Pregunta següent és sobre la situació política i la fórmula l'il·lustre senyor Joan Herrera del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Gràcies, presidenta. Senyor president, considera amb mi que les eleccions a França obren un escenari diferent a Europa. El senyor Homs ha valorat positivament la victòria d'Holanda, el senyor Duran i Lleida va felicitar la senyora Merkel i va donar la benvinguda a les polítiques de creixement. En un moment entranyable, el senyor Oriol Pujol ha valorat la possibilitat de recuperar l'impost de successions i jo li vull preguntar com pensen reorientar la política econòmica, si pensen tocar la política d'ingressos, quina és la política de lluita contra el frau, què pensen fer i quan ho pensen fer entorn a aquest nou escenari que s'obre avui a Europa entorn a unes polítiques d'austeritat que ja no es dibuixen ja, o comencen a dibuixar-se ja no com un dogma. Per respondre, té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Herrera, vostè sap, perquè ens hi hem referit des del primer moment d'aquest govern, que nosaltres som partidaris de polítiques d'austeritat i polítiques de creixement combinades i de reformes. I aquest govern ha fet algunes de reformes importants. Som partidaris de tot això des del primer moment. També som partidaris d'una cosa que és de sentit comú, que és que mentre no canviïn les normes, i de moment avui encara no han canviat, les normes que hi ha s'han de complir. Som partidaris de tot això, polítiques d'austeritat, polítiques de creixement, reformes i de complir les normes, perquè a vegades el preu de complir les normes és més baix, per dir-ho així, que no pas el preu d'incomplir-les. Si estiguéssim d'acord en aquest esquema, no estaríem tan allunyats en algunes percepcions i en algunes opinions. Per repreguntar, té la paraula l'honorable senyor diputat. L'il·lustríssim senyor diputat. Gràcies, presidenta. Vostè ha dit austeritat i creixement, però la realitat és que ho fia tot fins ara les retallades. Com vostè li deia als empresaris, fixi's en el que fem, no en el que diem. I en any i mig nosaltres li hem dit que abans que retallar cal redistribuir. I avui ni tan sols pot confirmar la recuperació de l'impost de successions amb el que està caient. Tant pesa el seu programa els interessos de partit per davant dels interessos de país i els interessos de la gent? Senyor Mas, els electors francesos han desautoritzat les polítiques d'austeritat. A Grècia, els electors han abandonat els partits de l'austeritat injusta. Avui hi ha un debat profund entorn a que l'austeritat no és útil, que econòmicament no és necessària i que socialment, i a més, hi ha una exigència de rebuig. Això s'ha expressat a Catalunya el 1 de maig, es va expressar la vaga. Espero que es torni a expressar el proper dissabte. I des d'Iniciativa Verds i Esquerra Unida, nosaltres el que li diem és que no volem que aquest país sigui el primer en retallar i l'últim en deixar de fer-ho. I quan l'escolto i quan sobretot veig el que vostès fan, temo que Catalunya sigui l'últim país en deixar de fer-ho. Quan a Madrid retallen, vostès davant del dia diuen que defensaran les competències. Cada dia apel·len al sobiranisme, permeti-m'ho, de faristol. Però entorn a les retallades, el que vostès els diuen és retallin més, de forma més eficaç, de forma més enèrgica. És el que el senyor Mascolell li deia l'altre dia al govern de Madrid en un article. El seu estimat no hi ha alternativa s'esquerda
I això li diuen al carrer i li diem des d'aquí. I per això li diem que reorienti la política, que encari una política d'ingressos i, si no ho vol fer, convoqui una consulta entorn a les retallades. I si tampoc la vol fer, doncs convoqui eleccions perquè d'una vegada en aquest país puguem votar les alternatives a les retallades que vostès plantegen. Gràcies, presidenta. Per respondre, té la paraula el molt honorable president. Vostè coneix, senyor Herrera, algun govern d'Europa que no estigui retallant? Em pot posar algun exemple? No me'n posarà cap. I per què governs de països teòricament independents, molt més independents que Catalunya, també retallen? I per què aquests països moltes vegades estan dirigits per partits d'esquerres i també retallen? I per què retallava el senyor Zapatero a Espanya? I per què retallava també vostè quan estava en el govern de Catalunya? Per exemple, els sous de la funció pública. Per exemple, en un mateix 5%. Per què es feia tot això? Doncs es feia per una cosa elemental, senyor Herrera, que vostè coneix perfectament, més enllà de la demagògia típica de cada dia. Es feia perquè hi ha unes normes a Europa que obliguen a fer això en aquest moment. Tant de bo aquestes normes es relaxin una mica. Nosaltres no som cap, no som els fanàtics de l'austeritat. No som fanàtics de l'austeritat. Som persones compromeses amb el compliment dels deures. I això és l'única manera de sortir-se'n, enfrontar-se a la realitat, per dura que sigui, senyor Herrera. Si vostès ho haguessin fet en el seu moment, enfrontar-se a la realitat, Catalunya en aquest moment estaria en una situació clarament millor de la que està, i la Generalitat i les polítiques públiques també. I finalment, vostès també van retallar l'impost de successions. 500 milions d'euros es van carregar vostès de recaptació en plena crisi de l'impost de successions. I aleshores, posats a fer demagògia, senyor Herrera, fem una cosa. Fem una consulta per veure si la gent no vol retallades, però també fem una consulta per veure si la gent no vol pagar impostos. Clar que no, tothom s'apuntarà que no hi hagi retallades i que no hi hagi impostos. I el país on anirà? A fer punyetes, senyor Herrera. La pregunta següent és sobre la situació política i la formula l'excel·lentíssima senyora Alicia Sánchez Camacho del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya. Sisplau, senyores diputades, senyors diputats. Moltes gràcies, molt honorable presidenta. Molt honorable president de la Generalitat, quina és la seva valoració de la seva acció de govern al llarg d'aquests darrers mesos i quines són les accions de mesures d'economia productiva que vostè ha fet per incrementar l'ocupació a Catalunya i per reduir l'atur? Per respondre, té la paraula el molt honorable president de la Generalitat. Gràcies, senyora presidenta. Senyora Sánchez Camacho, permeti'm que la valoració sobre l'acció del govern no la faci jo. Ja la faran vostès, la farà tothom, la faran els mitjans de comunicació, la faran els crítics. La nostra és fer l'acció i seguir el camí. Li posaré un exemple d'això que vostè diu. D'ahir mateix, fer un pla a Catalunya que està començant a donar fruits perquè la formació professional es faci a les aules i a les empreses. Per primera vegada en aquest país tenim unes quantes desenes d'empreses que s'apunten pagant elles un salari, no pagant l'administració que era la cosa tradicional, no. Pagant elles un salari, s'apunten a agafar nois i noies que sortiran de la formació professional, que sortiran, vaja, que estan fent formació professional a les aules i que complementaran aquesta formació professional en les empreses, desenvolupant així aquella antiga figura de l'aprenent que tanta gent en el món econòmic en aquest moment reclama. Aquesta és una mesura concretíssima de creixement i de creació d'ocupació. Per repreguntar, té la paraula l'excel·lentíssima senyora Alicia Sánchez Camacho. Moltes gràcies, senyor president. Vull començar amb una prèvia, amb una reflexió que crec que és seriosa i amb una valoració per part de tots en aquesta cambra. Estem en moments d'extraordinària emergència nacional a tot Espanya i estem en moments gravíssims per l'economia de Catalunya, d'Espanya i de la resta del món. Quan alguns aquí estan demanant més despesa, més inversió, que no es pot mantenir i són els responsables d'haver deixat el gran deute que tenim, jo també demanaria reflexió seriosa sobre això, perquè les retallades o els ajustos no estan sent una opció i un caprici, sinó una responsabilitat i una obligació. Vostè ha respost molt parcialment, senyor president. Vostè m'ha posat solament un exemple. Jo li he demanat la seva acció de govern. I aquest exemple, si vol que li contesti, afecta a 300 alumnes, a 29 empreses, a 9 centres. Molt bé, és significatiu, però 300 alumnes del país, senyor president.
Jo li vull recordar, senyor president, que vostè està aquí per governar i que jo també estic cansada de la cantarella de que tota la culpa és a Madrid. La seva acció de govern, senyor president, ha fet que s'hagi reduït només un 0,5% de dèficit, que en termes absoluts haguéssim reduït 1.800 milions i vostè ara té unes obligacions molt serioses per reduir més de 4.500 milions amb un pla d'ajust que ens hauria de dir en aquesta cambra com es troba. Senyor president, vostè el que està fent és prendre mesures d'ajust en el dèficit. I jo reconec que en aquest aspecte és un govern seriós, un govern que està fent el que toca fer per taponar el deute del dèficit. Però no està governant, no està fent mesures d'impuls a l'economia productiva. On està la llei d'emprenedors? On estan les ajudes a la petita i mitjana empresa? El seu govern i el seu portaveu fa dues coses. Criticar el Partit Popular i criticar les accions del govern d'Espanya i fer victimisme. Miri, els peatges han de saber els catalans tota la veritat, que la meitat dels quilòmetres són de la Generalitat de Catalunya i són, a més, pagats per empreses concessionàries catalanes subvencionades per entitats financeres catalanes. Que els diners del sistema financer han vingut a Catalunya, a Catalunya Caixa més de 1.250 milions, a Unim Caixa més de 380 i totes aquestes sumen més de 10.800 milions d'euros que han vingut a Catalunya i que sembla que no estan a l'espoli fiscal. Vostè vol parlar del pacte fiscal i jo li dic, vostè pagarà les pensions amb 2.900.000 pensionistes? Vostè també en aquesta caixa demanarà les cotitzacions? Com es pagaran amb 2 milions de treballadors, quasi 3, 1.600.000 pensions a Catalunya? Expliquin tota la veritat. Senyora. Nosaltres també farem una campanya d'explicar tota la veritat i no la veritat a mitges. Senyora diputada, té la paraula el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyora Sánchez Camacho va barrejar tants temes en la mateixa intervenció que jo no sé exactament quin agafar. Però bueno, n'agafaré un parell, no? Vostè diu coses que s'han de fer. Doncs miri, coses que s'estan fent, a part d'això que li he explicat, que ja és molt important tot això de la formació professional, és dels temes més importants de tots. Si ens en sortim amb això, ens haurem sortit amb una de les grans assignatures pendents d'aquest país. Segona cosa, miri l'activitat de l'Institut Català de Finances. Compari-la amb la de l'ICO. Sobre la petita i mitjana empresa. Faci això i quan tingui el resultat en parlem. I veurà vostè com el govern de Catalunya està sent molt més àgil per ajudar financerament, que és un altre coll d'ampolla, a la petita i mitjana empresa que no pas l'ICO en aquest moment, que potser està centrat en altres prioritats. Proveïdors pels antics morositat, el tema del deute, etc. etc. No? Un altre. El conseller Mena n'hi ha explicat una altra de cosa molt important per a aquest país, un pla d'energia sencer. Tothom sap que aquest és un pilar clar de competitivitat. El pla d'energia està aprovat pel govern, es discutirà en el Parlament. Per tant, no em digui que no s'estan fent coses des del punt de vista del que és precisament l'estímul econòmic. Ara, deixi'm aclarir-li un concepte, senyora Camacho, perquè no es pot barrejar tot. No es pot barrejar pomes i peres contínuament. Les pensions, senyora Sánchez Camacho, es paguen a través de cotitzacions i no a través d'impostos. I per tant, quan estem demanant el pacte fiscal i la hisenda pròpia, el que estem demanant sobretot és els impostos i les pensions mentre les cobri Madrid, que les segueixi pagant Madrid, a través de les cotitzacions. I si un dia les podem... Un moment. Sisplau. Cada un ha tingut el seu torn. Sisplau. Senyora Sánchez Camacho, i encara que siguin deficitàries, si les pensions les poguéssim pensar nosaltres, també les pagaríem, com hem fet sempre amb els temes d'autogovern, quedar-nos amb tot el que podem, perquè aquest és un país que vol governar-se ell mateix. La pregunta següent és sobre la situació política i la formula l'honorable senyor Joaquim Nadal, del grup parlamentari socialista. Molt honorable presidenta, molt honorable president, pensa complir i fer complir els articles 23, 37 i 42 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya que garanteixen als ciutadans de Catalunya el lliure i gratuït accés i el dret a aquests serveis sanitaris públics amb gratuïtat i universalitat? Per respondre, té la paraula el molt honorable president de la Generalitat. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Nadal, la resposta és òbvia, és fàcil i és evident. Sí, i a més s'està fent. Per repreguntar-te la paraula, l'honorable senyor Joaquim Nadal. Senyor president, sap que no s'està fent, que ho hauria de fer, que és una garantia que ens vam donar tots plegats
primer en la Constitució, després en l'Estatut, entremig amb la llei de 1986, Llei General Sanitària, i que en aquests moments a Catalunya està passant una cosa molt greu, que és el doble greuge, retallades d'iniciativa del Govern de Catalunya, retallades en les prestacions sanitàries a iniciativa del Govern de l'Estat, i, per altra banda, el trencament radical d'un model que atorgava el dret a la universalitat i a la gratuïtat dels serveis públics sanitaris. I això s'està trencant i fa aigües per tots costats. I els ciutadans de Catalunya reben una retallada d'aquests drets sanitaris. Primer aplicada pel seu govern, després aplicada altre cop amb més contundència encara i amb un caràcter més discriminatori per part del govern de l'Estat, que en el decret que vol atorgar sostenibilitat i estabilitat a les prestacions sanitàries, el que fa és girar full, trencar amb una tradició que comença amb la Llei General Sanitària de 1986, que figura en l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, que es va desplegar amb una llei catalana vigent de l'any 2010 i que correm el risc de que s'incompleixin i que arribem a un punt en què se'ls negui als més febles el dret més elemental a la sanitat. I si vol, li diré, senyor president, en paraules d'un altre, que no li sonaran estranyes. Diu avui un articulista a La Vanguardia: els grans partits de dreta i d'esquerra, i a Catalunya Convergència i Unió és un partit gran, no poden cedir en aquesta batalla per la dignitat de la persona. Si cedeixen, legitimaran de manera suïcida els pitjors enemics de la llibertat i del benestar. Si vostè no planta cara al decret espanyol, si no decideix incomplir-lo, farà que no s'estigui complint la seva afirmació de que garanteix el que l'Estatut els atorga als catalans. Té la paraula per respondre el molt honorable president. Gràcies, senyora presidenta. Senyor Nadal, de veritat que vostè ha fet un discurs que pot sonar magnífic, però jo no l'entenc, perquè és com si s'hagués trencat la universalitat i s'hagués trencat la gratuïtat per accedir al sistema sanitari. Doncs, escolti'm, ja ens ho explicaran, perquè que jo sàpiga, en aquest moment tothom pot accedir al sistema sanitari. Una altra cosa és que després hi hagin llistes d'espera, però tothom hi pot accedir i, a més, a Espanya i a Catalunya, a diferència de tota l'Europa continental, de tota, absolutament de tota, de tots els països, a Espanya resulta que s'hi accedeix d'una manera gratuïta. S'hi accedeix d'una manera gratuïta. No hi ha copagaments, excepte en l'àmbit dels medicaments. Facin, sí, esclar, però facin-me un favor, agafin el mapa d'Europa, que nosaltres devem estar aquí, no devem estar ni al nord d'Àfrica, ni a l'Àfrica subsahariana, ni a l'Amèrica Llatina, ni als Estats Units d'Amèrica, no? Devem estar a Europa, no? Vostès agafen el mapa de l'Europa continental i diguin un sol país d'Europa continental, un sol, que només tingui copagament en l'àmbit de la farmàcia. Un sol, un sol. Per tant, escolti'm, si en algun lloc, si en algun lloc, si en algun lloc en aquest moment a Europa encara la sanitat és absolutament gratuïta, excepte en el tema dels medicaments, l'únic lloc és l'Estat espanyol i Grècia. L'únic lloc. Per tant, presentin-ho com vulguin. Poden dir, i això seria legítim, podríem plantejar-ho en uns altres termes, i això fora legítim. Podrien dir, podrà Espanya, i en aquest cas Catalunya, mantenir aquesta situació que és completament diferent de la de la resta d'Europa, inclosos els països tipus, per exemple, Alemanya, que són molt més rics i molt més productius? Podrà Espanya mantenir aquesta situació? Podrà Catalunya? Això seria un interrogant de cara al futur. Qualsevol cas seria un interrogant. Però dir que en aquest moment s'ha trencat la gratuïtat, senyor Nadal, és simplement enganyar a la gent. I això no es pot fer. No es pot enganyar a la gent. En aquest moment hi ha gratuïtat en el sistema sanitari. A Catalunya i a la resta de l'Estat hi és, excepte en el tema dels medicaments. La darrera pregunta és sobre els darrers esdeveniments polítics i la formula l'il·lustre senyor Jordi Turull, del grup parlamentari de Convergència i Unió. Sí, moltes gràcies, presidenta, molt honorable president. Com en d'altres ocasions, ens veiem obligats a fer referència a un conjunt de mesures que de fa temps pren
els governs de l'Estat i que, sota el pretext de la greu situació econòmica, afecten directament el nostre autogovern. És una ofensiva en tota regla del reconeixement del fracàs del cafè per a tothom. La suma d'una escalada d'incompliments per una banda, o la invasió desacomplexada de competències en molts àmbits per una altra, o la duplicitat de serveis i de ministeris sense competències, o els reiterats incompliments de les sentències dels tribunals a favor de Catalunya, o la negació d'acords econòmics segellats, porta a constatar aquesta clara involució. Per això entenem i recolzem el govern en la defensa de les competències de la Generalitat, que vol dir la defensa de les eines